El matí de Catalunya Ràdio. Aquests dies hem sabut que el Ministeri d'Hisenda està investigant si se li va passar un fet compromès amb aquesta localitat de la Ribera d'Ebre. Hisenda explica que està estudiant si l'Ajuntament de Rasquera es va acollir al pla de pagament de proveïdors, donant com a principal garantia futurs beneficis fruit de la plantació de marihuana que es vol fer al poble. Senyor Bernat Pallissa, alcalde de Rasquera, Ribera d'Ebre, molt bon dia. Hola, molt bon dia. Vostè va acollir-se al pla de pagament de proveïdors posant com a garantia principal 600.000 euros d'ingressos que obtindrien en 2 anys del cultiu de la marihuana? Bueno, és el pla anticrisi que vam aprovar en el seu moment. És realista? És molt realista. El pla d'ajust està fet amb les pitjors condicions que ens podríem trobar a l'hora de poder tirar endavant el pla anticrisi. Vull dir que no es fa volar coloms. És un pla d'ajustament que ens situa en els pitjors dels escenaris una vegada puguem tirar el pla anticrisi endavant. Venim d'un incendi a Rasquera, justament. Sí, venim d'un gran incendi. Va ser provocat? El jutge ha decretat secret de sumari, per tant, per responsabilitat, doncs no en diré res. Però si això, va ser provocat, però no això va ser afecta provocat. Els terrenys on teòricament havia d'anar la famosa plantació, etcètera, etcètera, o no? En absolut, en absolut. S'ha cremat la majoritàriament l'àrea del Pein de Rasquera, que no té res a veure amb tot el tema de la marihuana. Fia que hi hauran 600.000 euros pel municipi en els propers 2 anys i encara no s'ha fet la plantació. D'on surten els ingressos, si no és de la marihuana, segons el seu pla? Jo crec que hi ha un pla que és engegar la rica i Fiscalia... Doncs, engegar la rica és la rascarana de recerca i interpretació de la varietat vegetal cannabis sativa, la marihuana. La marihuana, una institució que es dedicarà a fer recerca del tema del cannabis. No estem parlant aquí de fer plantacions de marihuana, ni li he dit alguna vegada que no estem fent... apologia de que la gent se drogui. Simplement l'Ajuntament de Rasquera... La pregunta és, d'on surten els 600.000 euros? Quan en els propers 2 anys De les associacions que estan interessades en el projecte de Rasquera i d'altres institucions que poc tenen a veure amb la marihuana i que tenen a veure amb el turisme i que s'han interessat per la zona i que s'han interessat per Rasquera. Vostè va lligar el referèndum a la seva possible dimissió. Això va passar el dia 10 d'abril. Estem pràcticament als vols de Sant Joan. És possible que la seva dimissió arribi per la Festa Major? Quan tot això que tenim engegat i que nosaltres estem convençuts de que té tota la credibilitat del món i tota aquesta feina surti a la llum pública... I, de fet, l'incendi dintre de la desgràcia ens ha donat l'oportunitat de veure tot allò que parlàvem en els últims mesos. Llavors, evidentment, vindrà la meva dimissió. I això serà la quadratura del cercle. Perquè jo m'hi vaig comprometre, vam fer un procés de participació ciutadana que hem de ser conscients de que no és vinculant, perquè legalment no és vinculant. No, ho va fer vostè perquè va voler. Legalment no és vinculant, però jo crec que la paraula és la paraula i que s'han de demostrar moltes coses en les properes setmanes. De fet, ja fa molts mesos que estem treballant molt i hem de preparar la gent i jo tindré que fer un pas enrere. Jo n'estic convençudíssim. I la gent, aquest any? Bueno, veurem... jo m'agradaria que fos aquest any. M'agradaria que aquestes fossin les meves últimes festes majors. M'agradaria molt. Perquè, a més, són 9 anys de molt de desgast personal. Ningú em pot retraure... que no he treballat, ho he pogut fer més bé, ho he pogut fer més malament, he sigut valent, i això, amb 9 anys, té un desgast personal. I la meva experiència a la vida diu que has d'aprofitar cada moment de la vida i tinc ganes de fer altres coses. Què farà? Disfrutar de la vida. Disfrutar de la vida. Disfrutar de la vida. I continuar defensant el que penso que s'ha de defensar, que és la llibertat, que és el respecte a la gent, perquè estem parlant molt de crisi econòmica i parla molt poca gent de la crisi de valors. Ho ha passat malament, vostè, eh? Molt malament. Bueno, jo ho he passat malament, però jo m'ho he buscat. Hi ha compromisos polítics que ningú no li deia que els agafés. Que aquesta era la primera tesi del programa. Dir, escolti'm, si vostè està triat com a alcalde i no, en el seu programa no posava això del, això del cannabis, no, ara no enteníem que tampoc no tenia que ser vinculant com perquè vostè plegués. En el moment que vostè ho fa vinculant, és en el moment que a nosaltres ens interessa dir, bueno, sí, on està som? Clar, està clar. No? Està clar. Hòstia, i llavors que hem arribat aquí, és sincerament...
perquè hi ha el recolzament i l'estima de molta i moltíssima gent. Li poso fàcil. Vostè diu que és un home de paraula i me'l crec. Sí, i diu que plegarà i me'l crec. I la gent que em coneix sap que ho faré. Un cop hagi plegat per una qüestió que diguéssim que vostè mateix hi va ficar, pensa tornar-se a presentar després a les eleccions? Perquè podria, perfectament. A l'Ajuntament? Sí. No, en absolut. No. El que no hi ha data és per a quan dimitiré. I que un té ganes de continuar lluitant? Sí, clar que té ganes de continuar lluitant, però després de 9 anys... El projecte Rasquera és un projecte Rasquera, no és un projecte del Bernat Pellissa. I jo crec que estem en un moment que se donen les circumstàncies de que hem arribat amb unes fites molt importants i que hi ha d'haver un relleu, perquè el projecte no és del Bernat Pellissa, el projecte és del poble de Rasquera. I a partir d'aquí veurem la capacitat que tindrà el poble, tot això que es diu, de que la gent té moltes ganes de viure al territori, de que la gent té ganes de viure com vivien els nostres avantpassats, viure al territori i cuidar el nostre territori, i Rasquera jo crec que ha de tindre la maduresa suficient per tirar endavant sense el Bernat com a alcalde. Aquí, escoltem Catalunya Ràdio. Bon dia, són les 6 i aquest és el matí de Catalunya Ràdio. Aquí, Catalunya Ràdio. Benvinguts a casa vostra.